Música per la Pau. Dijous a les 10 del vespre a Tarragona Ràdio. Un espai de respecte i tolerància. Un programa realitzat pel col·lectiu Música per la Pau, de Tarragona. Sembla ser que la plataforma del 07, aquesta tribu de tendes que han assetjat les nostres rambles, aconseguirà que els tècims de loteria comparteixin el ball amb els decimals de la cooperació internacional. Gràcies a la seva persistència, els polítics s'hauran sentit tots cofois els reis mags d'Occident. Però aquests ocupes tinglús i de canadenques no es deixen hipnotitzar per les xifres, perquè, sense eufemismes, ni el 0,5 pactat, ni el 0,7 reivindicat, ni potser tampoc el 3,5 recalculat, deixen de ser un exquisit percentatge del que els països rics haurien de retornar a compte de la riquesa que el sud els hi ha prestat a la força. En definitiva, hauríem d'estar parlant de devolució internacional. Bona nit. Com cada dijous, el nostre documentalista, el Romà Soler, Martí Pineda, el Joan Massalles, jo mateix, Josep Maria Iago i en Joan Maria Bertran als controls, us donem la benvinguda a Música per la Pau. El programa d'avui és el que fa 4 i finalment és el que adopta l'estructura que pensàvem que han de tenir aquests programes. Després de les declaracions d'intencions del primer dia, de l'especial dedicat a Bòsnia-Hercegovina dels 2 següents dies. Avui tenim finalment ja un tema central, el 07, música i altres espais relativament fixos dedicats a Bòsnia, activitats d'altres ONGs, d'altres col·lectius, etc. Abans de continuar, jo volia recordar, Bòsnia és el nostre leitmotiv, d'alguna manera, que aquest mes de gener es complirà els 1000 dies del setge de Sarajevo, que hem anat dient al llarg d'aquests programes que creiem que s'ha de fer quelcom en aquest motiu, quelcom especial, i que tots podeu dir la vostra. Torno a recordar els nostres telèfons, que són el 62 64 26 o el 22 03 54 perquè podeu dir la vostra. Properament convocarem una reunió i llavors podem comentar quina cosa fer i com fer-la.
El tema central d'avui hem dit que és el del 0,7. El 0,7 del producte interior brut és el percentatge que l'ONU va aprovar l'any 72 com a ajuda oficial dels països desenvolupats als països del sud. Des de llavors, tan sols Noruega i Dinamarca han passat aquest percentatge. Ara, per assolir els mateixos objectius que llavors, el percentatge hauria de ser del 3,5%. Aquest 0,7 s'ha fet famós en les darreres setmanes a causa de les mobilitzacions, vagues de fam, dejunis, acampades, que ha viscut la nostra geografia. Abans de seguir, voldríem que al final d'aquest programa quedés clara, si més no, la següent idea. El problema no és 0,7 sí o 0,7 no, sinó les relacions entre el que anomenem nord i el sud. Relacions de dominació i de dependència en favor nostre. El 0,7 és simplement una eina per lluitar contra l'estat actual d'aquestes relacions. Al llarg d'aquest programa, el Joan Masalles, que avui s'incorpora al programa, ens anirà facilitant algunes dades referents a aquestes relacions. Per parlar del 0,7 tenim avui amb nosaltres el Francesc Xamar, sociòleg, membre de la plataforma del 0,7 a Tarragona, i jo voldria afegir que és una persona que tots coneixeu a Tarragona, que està vinculada a la lluita dels barris i que llavors d'alguna manera avui s'encarna aquí el que seria la lluita pel tercer món amb la lluita pel quart món. Un país lejano puede estar cerca, puede quedar a la vuelta del pan, pero también puede irse despacito y hasta borrar sus huellas. En ese caso, no hay que rastrearlo con perros de caza o con radares. La única fórmula aceptable es excavar en uno mismo, hasta encontrar el mapa. Rastros, de Mario Benedetti. Cruzando los salitrales, uno se muere de sed. Aquello es puro desierto y allí no hay nada que hacer. Cruzando los salitrales... Bé, Francesc, per què creus que aquest any ha tingut tant de ressò la campanya del 0,7? Bé, jo em sembla que hi ha diverses raons que expliquen el perquè aquesta ressonància tan notable que ha tingut dintre de Catalunya i arreu de l'estat espanyol, no? Jo crec que ha sigut la veu, sobretot de la joventut, que han sigut els protagonistes de totes aquestes campanyes i del dejunis que s'han fet a moltes ciutats. Podem incloure també i fer present aquí a la ciutat de Tarragona, que un cap de setmana hi van haver més de 100 persones que van fer un dejuni. Pues tot això em sembla que ha sigut com un crit de protesta dient això ja no es pot aguantar més. És impossible mantenir un món en què el primer món, malgrat les crisis econòmiques, tinguin una abundància de consum, possibilitats de consumir de tota classe de béns, i un gran tercer món que forma part, la major part de tota la humanitat, que estigui marginada, diguem-li, d'uns drets fonamentals que té tota persona humana de gaudir d'aquells mitjans que són necessaris pel desenvolupament com a persona humana. I, per tant, com ha cristal·litzat això? Repeteixo, perquè les diferències no solament es mantenen,
sinó que van augmentant, i aquestes diferències són les que han fet aixecar el crit de dir prou, d'ara endavant això es té que tractar d'una forma diferent de com els governs, els estats, inclòs l'estat espanyol, inclòs també, naturalment, la Generalitat, estan tractant tot aquest immens tercer món, no? Jo voldria aquí, si m'allargo ja tu mateix em tallaràs, naturalment voldria dir que hi ha una real connexió entre el primer i tercer món. I això sí que convé subratllar, insistir moltes vegades, perquè creuen que el tercer món està així com està, perquè aquella gent no treballa, no té ganes d'esforçar-se, i els del primer món som gent molt espavilada i convertim les pedres en pa. No, en realitat no és així. Hi ha una real connexió entre la riquesa del primer món i la pobresa del tercer món. Aquesta és la qüestió que tindríem que prendre consciència i intentar que això se superi, perquè no podem permetre que les diferències vagin augmentant. Actualment el ressò d'aquesta campanya ha minvat, podríem dir? Bé, jo crec que sempre hi ha un moment de màxima expressió de qualsevol tipus de campanya, veritat, però encara que potser sí que ha minvat al carrer, en el sentit que ja no veus les tendes de campanya ni a Madrid, ni a Barcelona, ni a grans ciutats, ni tan sols tampoc a Tarragona, això no vol dir que aquesta campanya no hagi produït uns fruits ben palpables, ben clars, ha ajudat a conscienciar l'opinió pública. Molta gent s'ha donat compte que això realment no pot continuar, que no solament s'està enfonsant el tercer món, sinó que inclús amb una visió que jo no comparteixo, però que per molts pot tenir un cert valor, que l'enfonsament del tercer món també porta l'enfonsament del primer món. Per tant, si volem sobreviure, la humanitat vol realment viure en pau i amb justícia, tot això es té que replantejar d'una forma molt seriosa, començant naturalment pels que tenen el poder polític, que són els governants de torn de cada país, però també prenent consciència dels ciutadans de que tenim que col·laborar dintre de les nostres possibilitats, a ajudar que els governs se sentin recolzats per l'opinió pública, que els estigui demanant constantment que tenen que complir aquesta xifra realment modesta, perquè el 0,7 també cal dir que si quan s'assoleixi no serà la solució dels problemes. Alguna persona encara ho creu així, perquè dir, i quan arribin vostès al 0,7 tots els problemes del tercer món ja seran resolts. Ni molt menys, vull dir, això serà un inici, però tindrem que caminar molt de temps encara, perquè una vegada s'assoleixi aquest 0,7 es té que superar aquest 0,7. Simplement el que es pretén és de fer-los recordar amb els governs d'arreu del món de que fa 22 anys, vull dir, no és ahir, no fa un mes, no és l'any passat, sinó fa 22 anys, de que el govern espanyol, insisteixo, juntament amb els altres governs, van signar, es van comprometre a l'any 72, Josep Maria ens ho ha recordat no fa pas massa, vam signar a la ONU que donaríem aquest 0,7. I ara, realment, en l'any 91, Espanya donava el 0,21. Ara sembla que en l'any 95 hi ha una promesa que s'arribaria als 0,5, però jo crec que convindria distingir. De fet, la promesa en ferm és el 0,35. Llavors s'afegeix un 0,15 a través de pressupostos extraordinaris, i si les organitzacions no governamentals demanen, en casos molt concrets, al govern, realment ajuda especial per a algun programa. Per tant, aquest 0,15 encara queda, al meu entendre, molt en l'aire. O sigui, el que el govern s'ha compromès en ferm és un 0,35. Per tant, la meitat del que el govern es va comprometre l'any 72. Vull dir, quan la joventut i la gent que no som tan joves hem recolzat aquesta campanya, que ningú ens digui que som extremistes, ni idealistes, ni maximalistes, sinó realment som uns ciutadans ben modestos que estem recordant que els nostres governants tenen que complir, i aquest compliment no s'ha realitzat fa 22 anys, i que ara que ha donat un progrés. Recordo el que acabo de dir, que el 91 havíem donat el 0,21 i ara el 95 el 0,35, és un progrés notable que es té que reconèixer, en veritat, però que estem molt lluny d'arribar al 0,7, i que una vegada s'arribi
tindrem que seguir reivindicant que aquest 0,7 quedi francament superat perquè les diferències no augmentin i que l'ideal no és que no augmentin, sinó l'ideal és que aquestes diferències desapareixin, perquè estem ara també amb unes postures realment molt suaus, diria jo, molt poc exigents, vull dir, no solament no augmentar, sinó que realment tindríem que anar desapareixent, no? I això jo no sé si ho veuré en la meva vida. Ojalà ho veiés, perquè seria en benefici de tanta gent, d'homes i dones, que estan morint-se de fam al Tercer Món, Àfrica o Àsia o Amèrica, sobretot Amèrica Central i Amèrica del Sud. Fins ara, dins de l'ajut al desenvolupament, els diversos governs dels països del nord incloïen, podríem dir, subvencions a empresaris, incloïen les venes d'armament i incloïen moltes partides, per dir-ho així, que de fet no servien pel desenvolupament dels països del Tercer Món. En aquest sentit, hi ha algun compromís nou per part dels governs? Bé, aquesta pregunta em sembla que és molt interessant, la que tu acabes de formular, perquè aquí hi ha realment no solament una quantitat ben modesta la que des del Tercer Món reben del Primer Món, sinó que aquest ajut està com molt mediatitzada, molt manipulada, i això em permet la teva pregunta dir que Espanya, concretament, el 60% d'aquest ajut va a través de crèdits tous, és a dir, crèdits d'ajuda bilateral, no? I aquesta ajuda bilateral moltes vegades amaga unes ajudes que faciliten el desenvolupament del comerç o ajuden, això és ben lamentable, de les coses més serioses que tindríem que examinar i fer una autocrítica, amaguen la venda d'armes, no? La venda d'armes perquè, dit entre parèntesis, clar, ens posem les mans al cap quan hem vist a Ruanda o a Burundi o qualsevol d'aquests països que es maten amb armes normalment, no es maten amb, no sé, amb flors i violes, no? Es maten amb armes, no? I aquests països no fabriquen armes, no? Gràcies a Déu no fabriquen armes. Per tant, aquestes armes d'on surten? Això és una pregunta òbvia i una pregunta realment fàcil de respondre. Aquestes armes venen del Primer Món, és a dir, que hi ha molts països entre els que malauradament es troba Espanya, potser no és el més significatiu, també tinguem en compte, crec que ens guanyen un tros als Estats Units, que viuen del comerç de les armes, no? Llavors estem fent una mica una actitud farisaica de sorprendre'ns de per què realment el Tercer Món es maten amb les armes, però no ens preguntem d'on venen aquestes armes, no? I venen realment com un negoci del Primer Món. Això està dit clarament als Estats Units. Si les fàbriques d'armament dels Estats Units deixessin de funcionar, que seria un desig que crec que tots que estem aquí a l'entorn d'aquesta taula el tindríem, realment l'economia dels Estats Units s'enfonsaria. Per tant, perquè l'economia dels Estats Units no s'enfonsi, però resulta que tenen que seguir fabricant armes i aquestes armes, la major part d'elles es venen al Tercer Món perquè aquella bona gent realment es mati. Això és un autèntic escàndol, no? I, per tant, el que tenim que reivindicar, el ciutadà i els que estem vinculats a organitzacions no governamentals, que, bueno, jo crec que tota modèstia podem dir que són les més fiables, doncs tenim que portar un control rigorós de l'ajut oficial cap al Tercer Món, a veure on va parar. No solament volem augmentar la quantitat de diner global, sinó tenim que controlar on van a parar aquests diners. Si van a parar els dictadors de torn, perquè moltes vegades també repeteixo amb una certa hipocresia, diuen, esclar, els dictadors del Tercer Món, doncs aquesta gent dictadora, ja sabem el que fan els dictadors, defensar el seu lloc de treball, defensar el seu poder polític que tenen i, per tant, utilitzaran tots els mitjans que tinguin a la seva mà, i un dels mitjans que tenen és comprar armes. I, per tant, aquestes armes les compraran amb els diners que els països del Primer Món els hi donen. I els països del Primer Món ho saben perfectament. No és una cosa que ells, aquests dictadors, realment manipulin a esquena dels interessos del Primer Món. Al contrari, saben. Espanya sap que quan dona part d'aquests diners, Estats Units sap que quan dona part d'aquests diners, Alemanya, França, Holanda, Inglaterra, doncs que aquests diners aniran a parar, diguem-li, amb compres d'armes a les fàbriques dels països del Primer Món. Això és un autèntic escàndol. Per tant, tenim que portar un control, jo diria, el més rigorós possible perquè aquests diners vagin a ajudar al desenvolupament dels països i ajudin a aixecar el nivell
econòmic d'aquests homes i dones que estan patint fam. És a dir, que no pateixin fam aquesta gent, que aquesta gent tingui les medicines que tenen que tenir, que aquesta gent tinguin les escoles que tenen que tenir. És a dir, els 3 pilars fonamentals d'ajut té que ser, doncs, naturalment, l'alimentació, la sanitat i la cultura. I, per tant, qualsevol diner del primer món que no vagi a ajudar aquests 3 sectors és un diner realment que serveix per destruir, no per construir una societat més justa, veritat. Que hacer. Trabajo, quiero trabajo, porque esto no puede ser. Un día veré al desierto convertido en un vergel. Trabajo, quiero trabajo, porque esto no puede ser. Un día veré al desierto convertido en un vergel. De les 5.600 milions de persones del món, el 20% viu al nord i consumeix el 80% dels recursos anuals. Una cinquena part de la població mundial viu en la misèria. 950 milions de persones pateixen desnutrició crònica. 900 milions d'adults són analfabets. Una quarta part de la població mundial no té accés a l'atenció sanitària bàsica. Lejos sus aguas se van, pero mi campo se quema sin acequias ni canal. Trabajo, quiero trabajo, porque esto no puede ser. No quiero que nadie pase las penas que yo pasé. Trabajo, quiero trabajo, porque esto no puede ser. No quiero que nadie pase. Bé, sovint els nostres governants i polítics, quan es parla d'incrementar les partides per al desenvolupament del tercer món, diuen que això suposarà reduir partides que es necessiten també per millorar el benestar general del país. Què ens diria sobre aquesta estratègia o sobre aquesta excusa, per dir-ho d'alguna manera? Sí, jo crec que és una excusa i una fal·làcia que hi ha molta gent que es deixa impactar per aquesta fal·làcia. Jo crec que tindria que tenir en compte que l'ajut que va al tercer món no es té que treure de l'ajut que va a serveis socials, no? Sinó aquest ajut que reclamem pel tercer món es té que treure d'aquells ministeris, i jo voldria dir-ho amb veu ben clara perquè s'entengués ben sense cap dubte, d'aquells ministeris que realitzen una activitat que més aviat jo diria que destrueixen, no? Per exemple, aquest Ministeri de la Guerra, el Ministeri de l'Exèrcit, aquí no em puc allargar massa, però voldria donar 2 dades prou significatives, veritat. Per exemple, diàriament, està bé dit molt aviat, però diàriament aquí a Espanya gastem a l'entorn de 4.500 milions de pessetes per l'exèrcit, 4.500 milions de pessetes. Aquests diners sí que tindrien que no es tindria que retallar dels serveis socials. Podria afegir una altra dada, que amb aquest projecte que ha fracassat, que em sembla que ja s'ha deixat de banda, d'un superbombardeig europeu, avió, a la primera fase Espanya va ajudar en 120.000 milions de pessetes. En la primera fase, 120.000 milions. Aquests diners sí que són diners realment que s'han tirat, que no han servit per construir la pau, no? Per tant, cuidado quan el govern ens diu que si té que anar més dins al tercer món es té que retallar de l'educació, de sanitat o, repeteixo, dels serveis socials. No, d'aquests ministeris no es té que retallar res. El que es té que retallar d'aquests altres ministeris que tenen unes despeses, al meu entendre, absolutament desmesurades i absolutament incomprensibles. Si volem la pau no podem construir armes, perquè les armes ja sabem per què serveixen. No hi ha hagut cap arma que hagi estat al servei de la pau. Les armes destrueixen les vivendes i sobretot destrueixen les vides. I el que volem és que no hi hagi cap vida al món, ni les nostres vides ni les vides del tercer món, que quedin destruïdes per les armes. Això en primer lloc. I també jo afegiria que la gent que treballa pel tercer món, jo puc dir-ho amb la petita experiència que tinc, que al mateix temps estan vinculats i estan treballant pel quart món. Això és claríssim. L'altre dia, quan estàvem nosaltres en les tendes de campanya al mig de la Rambla Nova, això és una qüestió que tothom ho assumia, molta gent que estava reivindicant el 0,7 estaven i estan vinculats a organitzacions no governamentals a favor del quart món. Jo més aviat que és una excusa fàcil que la gent que no vol treballar pel tercer món
tampoc vol treballar pel quart món. I la gent que no vol treballar pel quart món no vol treballar pel tercer món. Vull dir, si jo trobo una persona que em diu no, jo pel quart món vull treballar i no vull pel tercer món, jo encara d'alguna forma ho assumiré. Però jo he fet algun test, i amb això acabo la meva resposta a la teva pregunta, jo he fet algun test i m'he donat compte que és veritat això que acabo d'afirmar, que la gent que fa o posa una crítica d'ajut cap al tercer món tampoc mou ni un sol dit per treballar amb solidaritat cap al quart món, sinó que és una manera fàcil, enganyosa. Ells creuen que surten bé d'aquesta resposta, però en el fons s'estan enganyant a si mateixos. I a mi em sap greu, no solament que amb aquesta postura no s'ajuda al tercer món, sinó em sap greu, inclús pensant en ells, perquè ells viuen enganyats. Jo realment lamento molt que les persones visquin enganyades. De fet, recordo que l'Arcadi Oliveres, que va fer una xerrada aquí a Tarragona fa un mes aproximadament, algú li va preguntar sobre el tema del 0,7, sobre la dificultat d'assolir el 0,7. I ell va dir que només que reduïssin les despeses de defensa de l'exèrcit espanyol en un 10%, ja tindríem un 2%. Sí, aquesta cosa, mira, pensa que és qüestió d'opció política. Vull dir, si hi ha una voluntat política, això es pot assolir perfectament. El que passa que es parteix d'unes despeses que sembla que són intocables, que són inamovibles, i llavors està clar. Llavors es troben al final de que queden les escorrialles, i perquè les escorrialles no són capaços o no som capaços d'arribar al 0,7. Però si hi hagués una seriosa voluntat de solidaritat, naturalment aquesta xifra sortiria. I per altra banda també voldria afegir que el tercer món cada vegada està més explotat, no? No hi ha unes colònies, unes dependències d'ordre oficialment polític, no? Cap país d'Europa té colònies ara, al tercer món, oficialment, però hi ha una dependència econòmica que és pitjor inclús que la dependència política del segle passat. Vull dir, tenim un autèntic i real control des d'Europa i des d'Amèrica del Nord de tota l'economia dels països del tercer món. O sigui, les relacions comercials sempre es fan en funció dels interessos d'Europa i d'Amèrica del Nord, és claríssim, no? Un brasileny, per comprar un cotxe, necessita vendre 5 vegades més de cafè que fa 10 o 15 anys. I, per tant, ells veuen la matèria prima, que és el que tenen, cada vegada la tenen que vendre més barata, i quan tenen que comprar els productes més manufacturats, tenen que comprar cada vegada més cara. Per tant, hi ha una relació d'injustícia a nivell internacional, que això també es tindria que denunciar, no? Per exemple, jo també voldria afegir aquí que el 0,7 representa la quinta part del que els països del tercer món envien cap al primer món, en concepte d'interessos a la deuta. Per tant, podem dir que és molt més els diners que arriba del tercer món cap al primer món, pagant interès al deute, que aquestes escorrialles del 0,7 de diners que van del primer món cap al tercer món. Això és una xifra que a mi, quan me la van donar i és de fiar, realment em va impressionar molt. Vull dir, moltes vegades diem el 0,7, que generosos som nosaltres, que Europa i Amèrica del Nord està donant aquests diners. Doncs no, estem donant la quinta part dels diners que estem rebent nosaltres. Un terç de la població mundial no té accés al subministrament d'aigua potable. L'aigua contaminada és la causant del 80% de les malalties dels països del sud. 14 milions de nens moren cada any d'enfermetats curables o evitables. 14 milions de nens moren abans d'arribar als 5 anys. Els països del nord dediquen 500.000 milions de dòlars a despeses militars, mentre es dediquen uns 50.000 milions de dòlars a ajuda al desenvolupament. És a dir, una reducció del 10% en els pressupostos de defensa dels països del nord suposaria la duplicació de l'ajut al desenvolupament.
segundos y los minutos de este mundo, yo comprendí que no son ellas, no son culpables las estrellas. Bé, Francesc, voldries afegir alguna cosa més per acabar? Bé, certament tenim poc temps i voldria dir a l'opinió pública de que la lluita pacífica que s'ha portat aquestes darreres setmanes és una lluita llarga, una lluita difícil, però una lluita que té sentit, que té futur, que realment porta en si mateixa la flor, diguem-li, de l'esperança. I també voldria recalcar que aquesta lluita ha sigut portada fonamentalment per joves i, per tant, hi ha un jovent que és capaç de sentir-se solidari amb el problema del tercer món. Jo crec que això és un signe d'esperança que ens té que estimular tots, que encara que la tasca sigui molt llarga i molt difícil, jo crec que cada un de nosaltres, dintre de la nostra consciència, tenim el deure de sentir-nos a prop, de sentir-nos solidaris amb aquells homes i dones que, per les circumstàncies de la història humana, han nascut fora de les nostres fronteres, però que són tant persones i tenen tanta dignitat com la que tenim nosaltres, i nosaltres la tenim que respectar i tenim que col·laborar segons les nostres possibilitats. Jo no sé si arribarem, dic, molt llarg, molt lluny, perdó, o molt a prop, però sí que tenim el deure de seguir treballant. Jo crec que podem arribar molt més enllà del que nosaltres moltes vegades creiem si la solidaritat és una solidaritat, diguem, constant, de dia a dia, i fent créixer dintre de l'opinió pública a través,